El regidor de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs, Lluís Gandia, ha donat a conèixer el balanç de la Biblioteca Municipal durant el passat any 2012, un període en el que se va incrementar en quasi un 11% els préstecs realitzats. De les dades enviades a la Generalitat Valenciana se desprèn que durant 2012 se van realitzar un total de 25.437 préstecs dels que 21.321 corresponen a llibres i 4.116 a material audiovisual unes xifres que superen els 23.109 préstecs realitzats durant l'any 2011. Gandia destaca també que en data 31 de desembre 2012 la Biblioteca de Vinaròs disposava de 29.314 llibres a disposició dels socis i 4.043 documents audiovisuals, més de 4.000 referències més que a finals de l'any anterior. Aquest increment se deu a gran part a l'ampliació del fons antic de la biblioteca, que s'ha incrementat al voltant de 800 llibres, fruit de la recuperació i el treball de catalogació del material trobat en l'antic magatzem municipal i que no estava inventariat. Tot aquest increment se deu en gran part pues, a l'ampliació del fons antic de la biblioteca, que s'ha incrementat en prop de 800 llibres, pues, fruit del treball de recuperació i catalogació del material que s'ha trobat en l'antic almacén municipal i que no estava inventariat. També cal destacar, per una altra banda, que els usuaris de la biblioteca s'han incrementat durant el passat any, així, pose, mentre que en 2011 van ser 68.000 les persones que van passar per la biblioteca, durant l'any 2012 aquesta xifra va augmentar fins al 74.100. També aquest increment, pensem, i se produeix gràcies a l'augment de les activitats que s'han realitzat en, en la biblioteca municipal, eh, 115 activitats durant l'any 2011, 190 activitats durant l'any eh, 2012. Els usuaris de la Biblioteca de Vinaròs també s'han incrementat durant l'any passat. D'esta forma, mentre que en 2011 van estar 68.120 persones, en 2012 la xifra d'usuaris que utilitzaren les dependències de la Biblioteca va pujar a 74.100. Anem per el bon camí, que el nostre objectiu en la Regidoria de Cultura és fomentar l'interès per la lectura i seguir convertint la biblioteca en un espai atractiu per als vinarossens de totes les edats i per això doncs, durant este 2013, a pesar doncs, de la reducció en el pressupost per les causes que tot el món coneix, continuarem invertint en la promoció lectora i en la cultura en general.